Avui estem de celebracions, 5 anys al Ciarga, els 40 anys de la DAR i molt especialment a l'aniversari d'en Josep Capellades, el mecànic de l'aviació republicana que va tenir aquest lligam tan estret amb aquest mateix aeròdrom, on ens trobem avui mateix, i que compleix el proper dia 22 d'abril els seus 100 anys. Celebrem el 5è aniversari d'aquest Centre d'Interpretació de l'Aviació i Guerra Aèria, que ens ha permès fer visible el paper de l'aviació republicana i bastir al seu voltant un discurs cultural i turístic que permeti explicar-lo a les noves generacions. Aviador, per un cantó, i república, per l'altre, són dues paraules potentíssimes. Tota aquesta temporada que vam estar aquí en el Camp dels Monjos vam actuar sobretot la batalla de l'Ebre, que va ser algo espantós. Allí cada dia sortien els avions directament a complir la seva missió de metrallament i bombardejos allà. I moltes vegades venien tocats i els havíem de tenir nosaltres de seguida ben arreglats, tornar-los a arreglar els desperfectes que tenien perquè poguessin tornar altra vegada cap allà. L'artilleria enemiga ha començat la jornada i bombardeja el front. Sentim els obusos com passen per damunt nostre, ratllant el cel amb un soroll de glaç que es trenca, de carn fina que s'esquinça. Podem seguir també la trajectòria d'aquest brunzit que ens fa l'efecte que si obríem ben bé els ulls podríem veure la taca fosca del projectil. La república va passar de la niña bonita al petito feo. El franquisme va convertir la república en el petito feo. Però durant els 6 anys en pau de la república, aquest país va progressar molt més que en 100 anys abans. Escoles, instituts, biblioteques, millores laborals. L'aportació de la república és una aportació importantíssima per a aquest nostre país. Aquells que estimen la llibertat mai no han d'oblidar aquells homes i dones que lluitaren a Espanya terriblement sols. Aquells amics nobles i volguts, vius i morts, estaran sempre amb mi. Continuem, doncs, fomentant, recordant i homenatjant els valors republicans, perquè conèixer la nostra història ens fa construir un municipi més igualitari, més lliure, més solidari i creure que la cultura de la pau és possible. Música.